En la que també avui estem treballant a l'actualitat, el conseller d'Interior de la Generalitat, Ramon Espadaler, el conseller Espadaler, en tenim en directe ara mateix perquè ens pugui respondre un parell de coses sobre els sismes que hi ha hagut aquesta matinada i que venen havent-hi des de fa un mes, des de principis de setembre. Conseller, bon dia, gràcies per atendre'ns. A vostè li preocupen aquests sismes de les Terres de l'Ebre, conseller? Evidentment que ens preocupa. Ens preocupa tot allò que passa a Catalunya, tot allò que neguiteja la ciutadania, i en aquest sentit, per donar resposta a aquest neguit, que som perfectament conscients que ja a l'Ebre, jo aquest vespre, ara acabo de parlar amb el senyor alcalde, assistiré a la reunió al Canà, conjuntament amb el delegat del govern, amb gent de Protecció Civil i altres representants del govern, membres de la Generalitat, de l'administració, per tal, per un costat, d'informar-los de tot allò que hem anat fent, davant del que és una opacitat intolerable per part tant de l'empresa que presumptament ha pogut provocar aquests esdeveniments com per part del govern central, tot allò que hem fet fins ara i tot allò que proposem fer fins ara, i transmetre també aquesta sensació de confiança. Val a dir que hi ha hagut un nombre important, rellevant, preocupant de sismes. Estaríem parlant des de principis de setembre de més de 400, alguns absolutament imperceptibles per la ciutadania, d'altres ho han set molt. El d'aquesta nit matinada ha set dels més perceptibles, per bé que no el més gran. Per tant, expressar que per un costat aquesta és una realitat. Nosaltres hem i volem conèixer quines són les operacions que està fent el Càtor en aquesta planta, i volem tenir les certeses que això està aturat i que qualsevol canvi que hi hagi n'hem de ser evidentment informats. Això per un costat, i per l'altre costat també transmetre cap d'aquests sismes ha provocat cap dany físic que tinguem constància des de la Generalitat, des de Protecció Civil. Això també ho hem de posar, per tant, en aquest context. Sí transmetre la seguretat, sí la proximitat del govern de la Generalitat, de l'administració, de Protecció Civil, del Departament d'Interior, al costat d'aquests municipis, d'aquestes autoritats locals preocupades, per fer-los costat, i també transmetre tot allò que hem fet i tot allò que pretenem fer de futur. Breument, conseller, diverses qüestions. Preocupació per Vandellòs, que exposaven aquí als matins de TV3 fa només una estona l'alcalde, per exemple, de Tarragona. Què hi diu? Nosaltres estem en contacte des de Protecció Civil, com no podia ser d'altra manera, en contacte permanent amb Vandellòs, i en aquests moments no s'ha apreciat absolutament cap qüestió que hagi de preocupar-nos. No hi ha cap mena de fissura ni res que se li sembli, però per responsabilitat, que és la nostra i que l'exercim, estem en contacte, evidentment, permanent amb Vandellòs. Sobre el tema de la informació que els dona, per exemple, Madrid. Avui hem sabut, entrevista a Onda Cero, que el ministre Soria diu que veu relació directa entre la injecció de gas i aquests sismes que hi ha hagut a les Terres de l'Ebre. A vostè, des del govern espanyol, l'han trucat per dir-li alguna cosa? No, aviam, no ens han trucat, però no hem esperat la trucada. Nosaltres el que hem fet és vam requerir a la delegació del govern, en aquest cas aquí a Catalunya, una reunió que va tenir lloc el dilluns d'aquesta mateixa setmana, en la que vam demanar aquesta informació, que en tant que autoritat responsable de Protecció Civil, que som nosaltres, Departament d'Interior, Protecció Civil a Catalunya, tenim el dret i l'obligació, les dues coses, de conèixer. I aquí sí que ja se'ns va transmetre que hi havia aquesta correspondència, aquesta correlació molt i molt directa entre el que eren les activitats de Càtor i el que és aquest episodi sismològic. Sí, conseller, però... Se'ns va confirmar dilluns a requeriment nostre. Conseller, però si vostè em diu... Conseller, permeti'm, però si vostè em diu que es van reunir dilluns, els dos terratrèmols més forts, els de 4,2 i la 4,1, han tingut lloc després d'aquesta trobada. No sé si des de les aleshores han pogut parlar amb algú del govern espanyol. Hem requerit també a l'empresa, i seguim estant en contacte amb el govern espanyol, per descomptat. Hem requerit també el que passa, i jo no soc sismòleg, hi ha una precisió important que l'Institut, en aquest cas geològic, on tenim els experts de la Generalitat en matèria de sismologia, manifesten que no hi ha una relació automàtica en el sentit que hi hagi injecció de gas i episodi sísmic, o d'atracció de gas i episodi sísmic, sinó que aquest episodi sísmic es pot esdevenir unes hores, uns dies, o bastantes hores, o fins i tot dies després de... Per tant, nosaltres el que estem, on hem posat tota la voluntat, és hem requerit a l'empresa que ens certifiqui, que ens asseguri que ha parat, que ha aturat, tal com se li va demanar també des del govern central, que ha aturat aquestes activitats. Això, no obstant, podria ser que, malgrat estiguessin aturades, encara hi haguessin alguns moviments sísmics. Per tant, no tenen a veure tant amb la immediatesa de l'acció per part de l'empresa. Però això és el que hem requerit de forma formal, i no descartem, ho hem fet, evidentment, per carta, adreçant-nos a aquesta empresa. No despreciem fer-ho d'altres maneres, fins i tot per la via judicial. Perquè encara no tenen resposta, entenc, conseller,
En aquests moments he començat dient-li que el que ens preocupa i molt és l'opacitat tant de l'empresa com del govern central respecte a aquest episodi. Per tant, nosaltres insistirem i persistirem. Ho hem fet per les vies ordinàries que entenem que haurien d'haver donat resposta. Si aquestes continuen sense donar respostes satisfactòries, ho farem per altres vies com pot ser la judicial. Conseller, perquè aquesta preocupació ve perquè els tècnics què li diuen que pot passar? Això pot anar a més? No, aviam, els tècnics són evidentment prudents, ells no poden donar certeses perquè ningú pot donar certeses, però sí que volen transmetre també una sensació, un missatge de tranquil·litat. Tot apunta a que no hi haurà rèpliques més altes, sí que n'hi poden haver més, això és el que ens diuen els tècnics, jo no soc tècnic, jo soc polític i haig de gestionar també aquesta sensació i aquest neguit que hi ha, però sí que vull transmetre a la ciutadania, molt particularment dels territoris directament afectats, que no es preveu que hi hagi un gran sisme, tot i que en absolut el 100% de la seguretat no existeix com es poden imaginar. Però ens diuen que hi pot haver aquestes rèpliques, hi pot haver aquestes reiteracions, entre altres coses perquè no coneixem exactament quin és l'estat en què es troba Qatar en aquests moments, però que no es preveu, tampoc es pot descartar al 100%, evidentment, però no voldríem això generar una alarma gratuïta ni necessària. La meva responsabilitat és transmetre aquesta seguretat. No es podria descartar al 100% un episodi més gran, però en qualsevol cas tenim el que tenim. Sí, un conjunt d'episodis directament relacionats amb l'activitat d'aquesta empresa, del projecte de Qatar, cap dels quals, i això és important també dir-ho amb aquesta claredat, cap dels quals ha causat cap dany físic. No tenim en aquests moments constància ni d'una sola esquerda ni d'un sol dany d'ordre físic. Per tant, també cal situar-ho des d'aquesta perspectiva perquè em sembla que és important que situem les coses en els seus justos termes. Conseller Espadaler, gràcies per haver-nos atès als matins de TV3 en directe a 3:15 amb aquesta situació, preocupació, malgrat que les dades, la informació que hi ha és poc i per tant no hi ha res descartable. El mateix conseller ho deia. Gràcies. Repeteixo aquesta qüestió que també avui genera la pregunta del dia al programa, si us preocupen els moviments sísmics a les Terres de l'Ebre. D'aquí uns moments escoltarem també l'opinió dels espectadors a banda dels testimonis que ja hem anat oferint.